Les escoles de primària a Torroja Miret i Sant Bernat Calbó de Vilaseca es fusionaran per crear una escola-institut que en un futur també assumirà l'educació secundària. És la solució que han consensuat l'Ajuntament i el Departament d'Educació de la Generalitat per donar resposta a la pèrdua de línies de primària que es preveu durant els propers anys pel descens de la natalitat. Es calcula que Vilaseca en perdrà 3 en total. Eliminant 3 línies implicaria que a poc, ara ja teníem l'escola al Mestral, implicaria doncs, que hi haurien 3 escoles més que es quedarien en una línia. I això seria a poc entrar en una decadència de les pròpies escoles, perquè les escoles que tenen una línia doncs els hi falten a vegades determinats recursos. I aquí hi ha la queixa, no hi ha cap escola que vulgui treballar en una línia. I és la, com es diu en castellà, l'antesala de que potser un dia es tanqui directament tota una escola. La fusió també solucionarà una altra problemàtica, ja que permetrà generar l'espai perquè els dos centres fusionats puguin destinar part de les instal·lacions a l'educació secundària, un segment d'edat que sí que necessita créixer, tenint en compte que l'institut ja està al límit. El que es fa ara és, per avançat, començar a alliberar entre cometes, espais / aules, per després poder afrontar aquest projecte que és d'escola a institut. I en aquest sentit doncs, també el que passarà amb els instituts en el futur també tindrà una implicació, perquè si hi tenim una escola a institut, per tant, hi haurà línies a l'institut que desapareixeran, però crec que en aquell àmbit educatiu pot haver futur més enllà de l'educació del batxillerat. Des del consistori s'apunta que l'actual institut també podria acollir en un futur graus de formació professional, aprofitant que les instal·lacions es troben en un espai ben comunicat.